ara toca canviar d'assumpte perquè arriba Frederica Parisi a parlar-nos de l'edat mitjana, un parell de personetes. Quan dic un parell de personetes em referisc a Guillem i a mi, que pensem que és l'època de la crisi dels 40, això de l'edat mitjana. En el meu cas, almenys, sí. Clar, és una època que arribes amb insatisfacció per la vida, et compres un cotxe per omplir aquest buit existencial. Comença trencant tòpics. Jo és que comença i diguem tot això, tota espitosa, i de sobte esta musiqueta com que en calma. Frederica Parisi, eres el nostre medievalista de guàrdia. Com estàs? Sí. Bé, molt content de tornar a estar així. Trenquem tòpics, vinga, que tenim ganes ja de passar la granera. Avui què toca? No sé, tu m'ho preguntes? Jo t'ho pregunté. Que vos heu parlat vosaltres i jo no? Jo que com se és diga, això? no? Teniu un grup de WhatsApp i jo no estic? No, ostres, això seria molt. No, mira, esta setmana no diré allò de com deien en el capítol passat, però sí que és veritat que quan vàrem eixir d'ací en l'últim capítol, doncs tu i jo s'acomiadàrem i tal, i Guillem venia per darrere. Com li agrada Guillem anar per darrere, I què va passar? Llavors, Guillem me diu, ai, mira, si vas en cotxe. Jo pensava que anaves en carro llaca. Chico, però no conta totes les intimitats, fill. I llavors jo vaig pensar, el tòpic del carro a l'edat mitjana. Quin gran tòpic que trencar. Ai! Vols dir que t'he inspirat? Sí. T'he inspirat i les meves royalties, què? A veure, mira, escolta. Aquesta és Frederica anant al poble. A veure, val a dir que aquest és un so contemporani, però que no és un so típic de l'edat mitjana. Vinga, a veure, que està bé que trenques tòpics i totes aquestes coses, però vols dir que a l'edat mitjana no hi havia carros? Si la roda, això es va inventar allà per la prehistòria? Sí, a finals, però en la prehistòria. Exactament no. No diré que no hi havia carros a l'edat mitjana, perquè sí que hi havia, però... Ni però ni pera. Frederic, com que però? Això és una de les meves frases favorites de mare, Això és bona. A veure, si parlem de carros avui en dia, de seguida pensem en llauradors, en famílies de llauradors, en el món rural... Sí, Arreaca! Però a l'edat mitjana els carros tenien un ús molt més reduït i això per diverses raons. A veure, la primera és l'orografia. No som un país planer, sinó una terra que passa de la muntanya a la plana marjalenca, de sèquies, camins, ponts, en molts pocs quilòmetres. Ai, desnivells. Estàs parlant de desnivells. Clar. Llavors, per a recórrer tot aquest territori sempre ha estat més fàcil fer-ho a lloms de mules i ases que no de rocins i menys encara de carros. Però això no ha de ser còmode, no? Un carro és més còmode, vas ahí sentadet i te pots carregar més coses. Que va. No? Fes-me cas a mi. Mira, en els inventaris de béns, les llistes de coses que hi ha dins d'una casa, en aquest cas de llauradors dels segles medievals al Regne de València, mai m'he trobat un carro. Ni carruatge ni res d'això? Res. I no només això, sinó que fins i tot aquells professionals que la seva feina implicava anar d'ací cap allà... Carregats, vols dir, no? No, simplement caminar o desplaçar-se, ho feien a lloms de ruc i de mula. Mira. I mira, fins i tot els notaris i els metges, que precisament de calés no els faltaven, ho feien això, sobre mules o ases. Però si plou, t'ha mullat. Bueno, en el carro també, Bueno, però te pot posar ahí un... Clar, és que no és la caravana que porta... Un tendallet, alguna cosa, no? Mira, com anava Lluís Alcanyís en 1495 a visitar els seus pacients de l'Horta? A lloms d'un ase. Ah, mira. I això sí que està documentat. Sí, t'ho conté jo. Llavors, com anava un notari, per exemple, en Cocentaina, un paio que li diuen Genís Pérez, per les terres del comtat? A lloms d'un ase. A patinet. Efectivament. El 9 d'abril de 1487 se'n comprà un mul de pèl roig amb albarda. Ai. Què te pareix? Podria dir-vos el peu. Fixa tu, m'he comprat, perquè després Hisenda no li diga això com ho vas adquirir. Està tot registrat. Però, a veure, si tota esta gent que tenia calés i tot això que ho dius, anava amb burreta i tot això, qui anava en carro? Si és que hi havia algun carro. Mira, ara que ho has dit, Sant Josep i la Mare de Déu, què anaven?
a lloms d'una... Sí, d'una mulà. Veus, no anaven en carro. Això no ho tenia jo en el cap, però m'ho has fet pensar. Doncs mira, ara sí és on trenquem el tòpic, perquè contestant a la pregunta de Susa, podríem dir que ningú. Ningú anava en carro? A veure, no. Els carros no servien per a desplaçar-se, sinó per a transportar mercaderies. Ja tenim tot l'estudi ple de vidres. Clar, els carros servien, com dic, per a transportar determinats productes, particularment fusta o cereals, i de fet l'A3, la famosa A3, la va pagar el Consell de la Ciutat de València per portar carros amb cereals de Castella directament a la capital del regne, mirant de reduir la distància, reduir la distància no, fer el transport més ràpid. Però els carros generaven molts problemes urbans i particularment de circulació i manteniment d'infraestructures. Que desfeien els carrers. Per això, un 19 de juny de 1380, el Consell ordenà, així com el bàndol que encara avui hi ha a l'Ajuntament, ordenar que el Mustasaf, que és a dir, la policia, diguem-ne, urbana, tinguera cura de vigilar l'entrada a la ciutat de carros excessivament carregats. És que en desfàs els adoquins. Clar. El trànsit pels camins de l'horta perquè feien malbé les sèquies, els clavegrons i els ponts de fusta. I aquesta ordre s'havia de repetir cada pocs anys, senyal de que la gent no feia massa cas. Ria. Això què és, Frederic? Ui, què està fent? Això què representa, este àudio? No sé, què penseu? A veure, és algú que estava queixant-se el Mustafa que has dit. Què va? No, estan auxant els animals, no? Com és això? Doncs mira, anem a trencar el segon tòpic d'avui. El tir i arrossegament no és medieval. Què? Sí. Això de llaurar el camp amb els animalets? No, home, no, el tir i arrastre. Clar, sí. Això que... és que ara ho fan que es carreguen pes. Ai, pobrets. Fins i tot fan concursos d'això, no? Sí. Vos ho expliqui. Hi ha qui pensa, jo ho pensava, que això era de l'antiguitat dels temps i que era medieval, o almenys, o de la prehistòria, no? I no, que va. És una pràctica que va inventar algú, el nom del qual no ha passat a la posteritat, al llit de València, al llit del riu, mentre mostrava les qualitats dels animals que venia. I aquesta moda, que com dic des dels anys 40, se va estendre molt ràpidament pel món rural valencià i d'ahir va néixer una mena d'activitat, no diré esport, d'entreteniment. Però és important... Però com dir, mira, si carrega és bo. Però és important la cronologia. Per què? Perquè quan l'esport ja ho he dit, se generalitza, se popularitza, al final és quan està produint-se la mecanització del camp i el llaurador ja no necessita indispensablement del seu company de fatigues, que és l'animal. No necessita com a eina, no? Com a ferramenta. Llavors, si en comptes de fer-li vacances, diu, vinga, a carregar i a... No, és al revés. Vull dir, és alguna manera d'entretenir-se amb l'animal quan ja no depèn de l'animal, que és molt, no sé si sàdic, cruel o com vulgueu dir-li, no? Però ja no hi ha aquesta vinculació, aquesta... no diré companyerisme, però què voleu? No? Sí, unió necessària, no? Amb l'animal. Llavors, clar, és curiós perquè és quan comencen els maltractes i tot això, i avui en dia sí que és veritat que ja s'ha superat aquesta fase, està en un altre nivell en el que no hi ha maltracte, almenys físic, i està tot arreglat i fins i tot tenen les seues pistes i els seus estadis. Està bé saber això perquè de vegades... Bueno, sí, sobretot si s'ha regulat, però moltes vegades justifiquem coses dient no, això és de la prehistòria, això és un costum molt antic. No, en aquest cas, per exemple... Per la tradició, ho justifiquem en la tradició. I ni tan sols això, vaja. Llavors, clar, què pensàveu? Que era medieval? Doncs no és medieval, no és un tòpic medieval. Escolta, doncs ja m'ha aclarit moltes més coses. Clar, jo donava per fet, no? Ja s'inventa la roda i tot això, que estava jo mirant també, quan he sabut que anaves a parlar dels carros i de totes aquestes coses, i jo dic, però quan es va inventar la roda? He vist això, que als finals de la prehistòria, però no com a roda per a rodar, per a transportar, que he llegit que la primera, i corregis-me tu si m'equivoque, era per a fer un torn de terrisseria. Ah, mira. Sí. Quines coses, La primera roda va ser així. Jo el que no sé és com no has posat la cançó de Mi carro me lo robaron. Vull dir, com t'has atrevit a vindre a fer una secció del carro, el carro,
I que Susa i ens agrada cantar. Susa, canta-la tu. Mi carro me lo roba... Vinga, per acomiadar. No, és que estan dient-nos que té... Jo és que així a capella no, jo necessito calfar-me una miqueta. Frederica Parisi, moltes gràcies. El plaer és nostre. Vinga, compta'm els vidres, eh? Vinga, no els xafes, a veure si et fas mal. Mira com ha estat ahí, Helena.